Som-hi! Ja estem aquí. Apa, anem a no pagar. Hi ha cua. Suposo que la gent està emprenyada, com... No pagarem. No volem pagar. Per res. No ens ho mereixem. Hem pagat molt. I durant molt temps. Tinc 24 només. I estic cansat, imagina't. No puc entendre com fa tant temps que dura això. Curiós que hi ha gent que paga, eh? Bona tarda. No vull pagar. Suposo que ja entenc tot això. Res, que això. Res. Anem fent. Tanca la finestreta. No ens deixen expressar els motius. M'agafarà la matrícula amb un paperet. Procés habitual i... €1,48 per passar i no et donen ni un cafè. La gent pita, la gent està contenta. Es nota que avui hi ha alegria. M'ha de posar el semàfor en verd, sisplau. A veure aquesta jugadeta. Ai, que cabronets. S'ha esperat que no passés o que passés per indicar-ho. A veure si havia comès una infracció. Moltes gràcies, que vagi bé. Adéu! Hem marxat sense pagar aquest puto peatge de merda. A prendre pel cul. Que tingueu bona nit, catalans, d'arreu. Som lliures! Estem més a prop de la llibertat que mai.